Vivim un temps revolt que no sembla gaire propici a la poesia lírica. En primer terme, ens amenaça asprament un virus que ens tanca a casa perquè ens voldria matar per asfíxia. Alhora ens amenaça, no menys asprament, un altre virus que ens tanca a la presó perquè no gosa fer el que de debò voldria, que és afusellar-nos. I encara ens corca mortalment un tercer virus que ens tanca a la masmorra de la nostra pròpia misèria de poble mesquí que abans que unir-se per la llibertat s'estima més una esclavitud enfangada en una ignominiosa renyina constant. Haig de dir que el que més em terroritza és aquest tercer virus i m'esgarrifa pensar que només tindrem vacuna per al primer. Contra aquest deplorable panorama víric, la poesia no té pas més poder per guarir que els antibiòtics. Per sort, la poesia no té res a veure amb l'autoajuda. No ens guareix, però sí que ens cura. Carner o Beethoven, per cenyir-me a dos noms que commemorem aquest any immemorable, no pretenien guarir-nos de res, però van ser immensos creadors d'emoció. I l'emoció és el veritable combustible de l'ànima, com el menjar és el combustible de la carcassa. Si volem que l'ànima sobrevisqui a tantes pandèmies, val més que l'alimentem bé. Vull acabar recordant totes les víctimes d'aquests virus, els malalts i els morts per culpa del primer, els empresonats i exiliats amb el president d'Òmnium al capdavant, víctimes del segon, i, en fi, tanta gent de bona fe que ha estat vergonyantment traïda pel tercer. Gràcies. Despertar-me quan no